Juan Manuel, tengo a Rufo. Al Abraham ya lo han matado. Si puedes, subí por el camino, que está libre. No lo he visto. Hostia, qué bien camuflado que está. Lo primero que abría es uno por cada lado. ¡Ese! ¡Dos! Hostia. Me habéis dado en la mano. Vale, pues ya está. ¿Qué es otro silbar? ¿Te sirve? Qué feo allí. Ah. Ah. Yo me imaginaba que era. Hola, condo. Coño. Hola. La verdad que lo parió. Tinc la meitat de l'equipament que portaré, la meitat. L'altra meitat encara no m'ha arribat. Ara ja estem tots en marxa. Mira, mira, grava, grava. Dame el micro. El culo. El Raúl! Oh! Sí, el Raúl, ja està! Tira, tira, onda, onda. Oh! Eh, eh, eh! Quieto, eh! Quieto! Va, dispara, dispara! ¡Me cago en la puta! ¡Déjate disparar! ¡Tío! ¡Tío! ¡Hola! ¡Ja, ja, ja! ¡Ja, ja, ja! ¡Li deus 200 perles! ¡No he cargado! ¡Què fer! ¡Ha sortit fum! Ja estàs gastant bateria per aquesta tonteria. A veure... Quantes elèctriques hi ha? Vine aquí, home. Ara igual. Ara ves? Que el toque 3 i cap, tio. 3 ficats hi ha, contra només... Un. Dos. Dos. Qui és ficat? Ell. Ell no és ficat? Sí, sí. No, perquè ha de treure el carregador cada cop. No, no, no. A tot el dematí. El seu carregador normal... Hemos dicho el truco. Algo más cuerda. Hacemos una emboscada. Hòstia. No és una emboscada. No sé si lo tío, ¿vale?
Tres. ¿Quién chula? Me sembla que sí. Bueno, tu no ens segueixis, que tu ets l'altre. La gran cura, sí, tio. Espera't, home, eh? Sí, anem a assegurar. 5 metres entre vosaltres, eh? Entre cada un. O algú més possible. Perquè si l'altre que ho dispara i les granades, vale? Sí, sí. És igual. No, nois, el Domènec encara està viu. Crec que sí. Hòstia. Qui era que s'ha acostat a la zona on estava el balcó? Estava el Gorillo. Que heu començat tots dos. Tyrion, que ja està. El Tyrion estava detrás tuyo. Cabrón, sabia que estaves allà, però... Va, no descansa la guerra. Jo primer he disparat així. Sí, sí, tio, un giny a batalla, un dia allò. Sí, sí, ensec el Carles i jo mirant-nos i sentint... Jo també, tio, en plan sota la ratlla, no hi has tirat al terra amb aquest mort. S'ha cremat aquí, mira, xinot. Ja quedaré d'acord amb ells. Fes-li la foto de... Cens, fes-li foto de 52, tu, el que hem quedat allà. Se ficava. Paul! No cau. Paul! Has dit l'únic de 50, macho. Tira'm el mosca aquest tu i jo junto. Escolteu un moment. Gira. Si és que no hi ha manera amb aquesta gent. Escolteu un moment. Digues. Anem allà que tornarem a atacar els que hem atacat ara, vale? Un altre cop. Sí. Fem pistoles. Fem pistoletes. Vale, ¿alguien tiene bolitas de color naranja? Sí, es lo que estaba preguntando. ¿Anem al cotxe? ¿Voleu agafar? Jo tinc blaves. Jo tinc blaves. No, jo malament. Vale, tio. Sí, com pistoleta. Està muerta. Mira, cunyà! Com és que tothom marxa? Que no han dit que marxàvem els d'abans? No, perquè nosaltres us quedeu aquí. Ah, nosaltres ja defensem. Doncs ens hem marxat el jefe d'aquí per allà i de la penya, tio. Del nostre grup només som dos. Aquests dos tampoc són ni del nostre grup. Són traitors. I què feu aquí? Traitors. Vosaltres dos contra tots nosaltres? Són traitors. Què? Sí, home. Home. A què? Que ho he sentit bé? Nosaltres dos contra tots? Sí, som així de marxa. Joder. Una caza de hombre, tío. Machos. Es para la bola. Joder, no veo. Ah, Déu meu. Hòstia. Que la tinc allí, no tinc res. Bueno, jo vaig a buscar, tío. Rastre. Puixa dels morts. Home, que trobis per terra. No me'n fiaria gaire, però. Ui. No cabe. No, home, no gastis cinta amb això, home. No sé. Hi ha un vídeo. Però com la vida misma. Jo vaig voler demanar, però ja havíeu enviat... Ho demanes a mi? Ho demanes a mi, per exemple? Jo volia demanar el segon. Ho volia demanar el segon pedido. Deixa'm les coses. Vull ser vostè! De la del Clinton, no? Eh! Boa! És un aprenent al meu costat. Ara he fet a caure encara la porta amb ulleres, aquest. Faig uns jocs amb la llengua? Boa! He apuntat bé, eh? Sí, però m'arriba a tocar a mi, tio. No, home, no. Mentre no toques el carnet de pare, tio. Dios! El carnet de pare, tio. Els collons! Per favor, digueu les coses pel seu nom. El carnet de pare. Que després així hi ha coses que es malpensen i tot això. El carnet de pare. Me cago en la puta! Això se'n diu carnet de pare. Els collons! M'has tocat els collons i ja està. M'ha parat de pensar. Hòstia, el carnet 98 no en tenia... 1,7. No m'he recordat que fan un altre. Què t'agafaràs al final? L'APS2? El que passa és que són com aquests. No surt. No surt res encara. Segurament el car. No sé, és que depèn... A veure, encara no m'han donat la pasta. Què passa? No. Tu no vas amb ell. Estigues de merda, algun problema? Muere. Ni sin muta, tío.
¡Eh! ¡Ah! ¡Solanjan! ¡Eh! ¡Mi pistola! Toma, mira, mira cómo se esconde. ¡Qué guapo! Tení, ya este me lo tinc a la cama, tío. Mira, guapo. Home, es que si un piqueu... No, pa' què. Sí. El que passa és que ara... A veure, repetició... Em sap greu, però he fet una miqueta de justícia divina. En què? Quan estava a punt de fer la foto i el Lunch em disparava. Li he fotut el rapagasso. Ja ho sé, que... això... No... A veure, maco, no, no ha estat, eh? No, però tothom t'ho agraeix. Ei, que ha sortit filmat, això. No, em sap molt de greu. Sí, però tothom t'ho agraeix. Ni hasta Lunch em mereix això. Vinga, tot per mi. Vinga, per l'aranya. Anem per l'aranya. Com se jugava als comandos? Doncs tots a la pistola i així. Nois. No, no, no. Anem de 3 en 3, no? Silenci. No, 2, 2 i 2. 2, 2 i 2? No, anem de 3 en 3. Per fer-ho diferent. Entre d'això a d'això, 15 metres o 10 metres més o menys, i entre tio a tio, 5 metres. Carregueu l'arma. Mira aquells, que aquells que les va contra soles. Aquí la danya. O sigui, ja... Ves amb ell, ves amb ell. Sí. Jo veu una cara de tenir ganes de saltar. Mira, mira. Clar. Oh, joder. Oh, quin plàstic. Hòstia, que heavy. Ei, que no hi és aquí. Es va pelar. Oh. Quina. Estem en un país que les aranyes necessitin vereno. Mort! Tens objecte? No. No veo ni una. No sé ben caer. És que m'he cansat d'anar. Una platja. I què passa? I he agafat, m'he anat cap allà. Ei, que estan... Ah, però continueu jugant? Que estem en zona de Mèxic, eh? Que no tenia gent. Aquí no tenies que estar. És il·legal. Ha ha ha!
no deixa a través, va, l'altre. Hòstia, con la jova. Eso distancia duele. Toma. Uy, pues no tenga la foto. No se va a acabar nunca la partida. Ahora sí. Con Rafa sí que tira yo una piñata. Hostia, pero... ¿No? No va. No va. ¿Dónde ya, tío? ¿Dónde ya, tío? Joan, una mosca tinc a la pantalla. Ara passaran. Miquel, no t'allunyis tant. És igual, si has fotut el camp corrents. Sí, sí, a hores d'ara ja ha posat la clau al cotxe i està marxant. Miquel, quédate allí, Arani. A l'avion, a l'avion. Ja podreu, eh? 5 contra 1. Tu anaves amb mi? Jo no. Em pensava que sí. T'hagués pogut matar. Mira, estava... Papa, que no va matar! Porque pensaba que era de mi equipo. Yo estaba aquí y él no, estaba... Dispara ahí, sí, igual si no sabes. A teladora, sí. Dispara. Molt guapa, 5 tios i us ha costat matar amb aquest paio. Però què creus? Que això és enorme, tio. Hem d'anar ja junts. Clar, és que quan s'ha quedat sol ha començat a córrer i no ha parat. Ha parat. Si no parat ni a pisar. Me va a mear. Que voy a salir ya, no matarlo a la tos. Quan tu m'has disparat, tio. Molt guapa l'atenció. L'he vist, eh? Estàvem acollonits. 5 persones acollonides per culpa d'aquest i d'aquest. Perquè estàveu separats, heu anat en direccions contràries. Sí. I pensant, aquest... Ens hem deixat de sentir. Aquest s'ha amagat a mig de segons. Eren 3 primer i com ens separem perquè ens enganxen per l'esquena. Sí, i jo així... Merda, que estic sol i no són sol en l'altre. I ara me poden aparèixer caminant tot per mi, que igual se pensa que tinc jo putet de boles. Hem agafat... S'han quedat uns, i els altres han avançat, ens hem donat quatre dits al meu camp i hem anat a parir. I ell hi havia marxat tot. No sé què és el niu. No, no. El niu estava... Estaven tots, cabrons, per això som viu. L'Hector ha estat apuntet, apuntet. Jo no estava girant el mateix, perquè m'ha vingut corrent. No, hi havia un. S'havia passat per allà. Que no sé si ets tu. O ell? Tu estàs tocant a ell, i ell disparant i jo el tocant. T'he vist? Dispara. Però a mi no. Espera, espera. Espera! Tranquil, jo m'espero. Fos ràfaga, monyes! Voy. Monyes, tio. És la sensació de poder més impressionant que he tingut mai. Dispara. Aquesta cagada és igual. Sí, sí. Ja? Bueno, fa. Que és animal. Hòstia. Espera, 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 com a la mera. És una bola només, eh? Que xulo. Ah, vale, vale. Que xulo. Vinga. Ja filmo. Ja! I quan seguim separat, el liquidem. Ah! Demasiado. No. Anna. No sap bé. En realitat... Escolta! Demasiado lento! Què fa? No, res. Un que està provant diu... Mola. El que mola és el fet que has comprat la carabina. Escolta! Moltíssimes. No he comprat. El que mola és veure després el terra. Anem amb un colador. Me sembla que ja no em colen. Merda, merda, merda. Tranquilitat. Ja comença a disparar. Tranquilitat. Amb un cotxe pel mig! Merda, el seguro. Això són ganes que tenim de disparar. Encara que no, encara que no se pillen. La botella! A él! Que ja està molt mal, que aquest és capaç de tirar la granada. Tu no et moguis. No hi ha granada. No et moguis, home. Sí, però un moment.